Soc Eduard Sagrera, el responsable de botigues de comerç just de Catalunya d'Oxfam Intermón. Veraluna, i és una marca que té tant productes del tèxtil com productes també de pell, com mocadors. Llavors, tots els productors d'aquesta roba són bàsicament de l'Índia, on l'Índia és un dels països que també s'han hagut de confinar. Clar, sobretot l'important era assegurar que els treballadors i treballadores d'aquestes organitzacions continuessin rebent aquests salaris, no? Perquè realment el deixar de rebre un salari en moments complicats pot suposar un molt greu per a aquestes persones, no? Llavors això el comerç just sí que assegura, no? El comerç just d'alguna manera el que té en compte és les persones que hi ha darrere de cada producte, no? Jo crec que en aquests moments de la pandèmia el comerç just té rellevància i en aquest cas el comerç just d'alguna manera el que demostra és que sí que és possible un model que sigui més just i més humà i que tingui en compte les persones per davant dels beneficis, no? Per això en aquests moments és tan important no només per assegurar que les persones que fan aquests productes dintre del circuit de comerç just reben aquestes condicions dignes i aquest salari just, sinó també en el sentit de com a través del comerç just també es pot pressionar aquestes grans empreses de la moda, de la roba, no? Perquè assegurin també condicions dignes als seus treballadors i treballadores, no? En aquest sentit, el comerç just és una manera també d'interrogar-nos, no? Sobre quin model consumim, no? Que el nostre consum té un impacte directe amb les persones, no?